Hola, buenas tardes. Estem aquí a l'Ajuntament de Torre-serona, que avui comença la festa major i comença amb una exposició de fotografies meves. He dit que aquesta exposició porta per títol Visions del Segrià. Entonces, pues aquesta exposició és de diferents anys. Tinc que dir que jo vaig començar a fer fotos en l'any 98, però no va ser fins a l'any 2000 quan jo vaig començar a dir l'arxivo ZC. I d'aquest arxiu han sortit totes aquestes 25 fotos que no estan per ordre, entre tot no estan per ordre, no? Cada foto d'aquestes té el seu motiu, no? Porta un logotipo de lo que és el poble o una indicació de lo que és el poble. Les més indicatives, per exemple, és aquesta, que són estorninos. Aquesta foto està feta a la granja d'Escarpe, una tarda, quan van anar allí. Luego, aquesta és l'entrada del poble, com la creu, és una creu de terme d'aquí de Torre-serona, i el més indicatiu és que el peu és pràcticament un dels pocs que n'hi ha al Segrià, i no al Segrià, sinó pràcticament de tota la província de Lleida. Veu com aquí n'hi ha fotos. Aquesta és de Benabarca, aquesta és molt curiosa perquè és de Torrebesses, i aquest era el cementiri vell. Aquest cementiri va funcionar fins al principi de segle, i l'any 1910 lo van traslladar al nou, i aquest cementiri ha quedat, diguem, a l'olvido, no? I l'altre dia van fer obres i aquesta és l'última d'aquest segle, aquesta és l'última de totes del 2025. Aquesta és una cosa molt curiosa perquè es troba al soterrani de lo que és el monasteri d'Arriganya, que està a Serós, i és una pedra aprofitada. Què vol dir o què significat té? Aquesta és la creu de Maials. Aquesta foto és un museu, aquesta casa és un museu de la família del Jordi Mestre. Veus? Aquí estan els símbols més agraris que jo vaig trobant per voltant. Aquesta és de l'any 1999, quan vaig començar. Aquesta és del 2014, que és la roca, com se diu, el Calvari, d'aquí de Torre-serona. Calvari, és un contrallum, diguem. Això és una cosa molt curiosa perquè és Aitona i és un Belén que fan cada any amb una costeta que n'hi ha a la sortida del poble o a l'entrada o sortim del poble, i que les figures estan ressaltades totes de fusta i la fiquen cada any. És un Belén que fan. Això és la Portella, l'any 2012, i aquesta creu té el més significatiu d'aquesta creu és la creu de l'Antonio Guerra, que era un serraller de Lleida, madrileño, però que se va fincar a Lleida i va ser un dels autors de les faroles de la Creu de los Caiguts de Madrid. Això té un home que tenia molta importància de Ferrer. Això és del 2007, quan se va inaugurar l'homenatge al Josep Lladanosa en Alguaire. Se va ficar, Alguaire té dues escultures, una a la iglesia i una altra al cerro, a la muntanya, que és el Cris. Això és el darrere, això és Soses i és el darrere d'una plaça que n'hi ha, i és la part del darrere, la part que entra dintre, no? Està aprofitada d'un collage d'estos de moderna que fica com si fos un balcó. I això és el pont medieval d'Alfarràs, que no és medieval, és del 1500 i pico. La meitat se lo va portar, les riades se lo han portat, i n'hi ha un pont de ferro que a través de per damunt. Això és Montoliu, una vista parcial de Montoliu, igual que la que ve a continuació, que és una vista del 2005 d'Albatarre. Moltes d'aquestes fotos s'han passat de paper, en rodet, s'han passat de paper i s'han digitalitzat i s'han passat a gran. Aquesta és la Rosselló,
quan va caure la torre de la iglesia en el 2017, sí, i va caure i bueno, es va fer una cosa, perquè se va gravar en directe, pràcticament se va agafar en directe. I bueno, això és el dia següent, quan me vaig enterar, vaig anar i estava la DT de Lleida gravant pues, tot el que s'havia fet. Ara passem a l'altre costat. Veus, aquí n'hi ha unes quantes més. Aquesta representa que és l'ermita del FES, que se va rectificar el 2015 o per ahí, se va rectificar, se va ficar molt bonica, que és l'aparença, l'ha pagat tot el poble. Això és el Marcelles, en les festes de l'aigua, del 2013, i aquesta foto, bueno, com que cada any vaig al concurs de pintura ràpida de jugat, pues, bueno, vaig aprofitar el dematí per fer aquestes fotos. Això és la iglesia del Picat abans de la seva restauració. Abans de que se restaurase, aquesta foto és del 2011 i abans que se restaurase. Bueno, això és el mateix, això és el canó i és una mica pues, l'asserrament de les cadires que agafen per agafar les olives, per agafar la fruita, els banys de treball. Aquest és el cementiri vell del Batarre. Aquesta foto va ser una de les primeres que vaig començar a fer en paper, en rodet, i la vam fer gran. Aquest cementiri ja està fora de servei. Aquest cementiri ja fa igual uns 20 o 25 anys que no s'enterra ningú. Estan esperant que sigui, em sembla que són als 50 anys, però i els portaran tot el que quedi, portaran a l'altre cementiri, però és molt interessant. I aquest és del col·legi, el 2017, quan l'1 d'octubre van pintar tot de groc, bueno, pues, significativa, i m'ha agradat per això, per aquest motiu, no? I aquest és l'amigo Rafa Borlanza, el concurs de pintura ràpida, con la creu de terme del poble, i fem una pintura, que no sé si va guanyar o no va guanyar, però bueno, i aquestes són les 25 obres que n'hi ha, i bueno, dir que no estan tots els pobles del Segrià, que a mi me fos agradat moltíssim que estiguessin els 25 pobles del Segrià, però bueno, s'ha fet el que s'ha pogut. Pues aquesta és l'explicació d'aquesta exposició i espero que agradi moltíssim. Semblava que funcionava bé. Sí. Sí. És igual, sí. Sí, hola, bona tarda, benvinguts a Torre Serona, amb aquest acte, és el primer acte de la Festa Major després de la sortida que vam fer ja amb la gent gran al Matret a través del projecte d'Energia Àlmia, i avui donaria per començar la nostra Festa Major amb aquesta exposició del meu amic, del Manolo Zamora, que va parlar amb mi farà un mes i mig o dos, i vam estar preparant altres temes i van dir, escolta Agustí, podríem fer una exposició de fotografies comarcals, com podeu veure, i dic, pues sí, la podem marcar dintre la Festa Major perquè així la podem magnificar i la podem ficar dintre del programa i pot quedar molt bé, no? Inclús després la tenim l'obra de teatre, hi ha gent que passarà per aquí. Aquesta exposició estarà oberta al principi tot el cap de setmana de la Festa Major i després amb ella pactarem si estan els dies o no, o què és el que hem de fer, no? I vull donar les gràcies perquè al final ell se considera un fotògraf amateur, però 25 anys són molts anys. O sigui, per mi amateur poden ser 2, 3, 4, 5 anys, però 25 són 25. Ell ha fet moltes fotografies d'arreu del territori i sobretot molta cultura de la que fem a Lleida sempre està present amb la seva càmera i va voler portar aquí, donada que són Torre Serona, és un municipi de Petit del Segrià i està aquí al costat de Lleida, però dic, Agustí, te portaré fotos de municipis com el teu, petits, mitjans i grans, on hi haurà fotografies d'aquests 25 anys meus. I bueno, doncs és perfecte, perquè al final has fet aquestes exposicions de 25 anys que fa no gaire que vas fer els 25 anys, l'any passat, i està fent moltes exposicions i jo que m'he acostumat a estar a molts actes perquè el trobo sempre a la seva càmera, sempre a disposició. A vegades m'he passat una foto també meva de la meva feina, sí. I jo he volgut agrair això fent aquesta exposició aquí, que com dic, estarà tot el cap de setmana. Manolo, dis alguna cosa tu, no sempre pido la part de mi. A veure,
Com he dit abans, estem a l'Ajuntament de Torres i estic molt content perquè gràcies a l'oportunitat que m'has donat i dir que jo portaria 28 anys, no 25 és a partir del moment que jo vaig decidir que era la paraula mi mundo, no? A partir d'aquest moment jo vaig decidir que m'agradava moltíssim i vaig començar a fer l'arxiu. En aquest arxiu n'hi ha un munt de fotos, no sols de lo que és Aragó, lo que és Catalunya, també està pràcticament molta feina feta a l'Aragó també, i aquí n'hi ha una petita mostra de lo que és el Segrià. Total, me sembla que el Segrià té 33 pobles, si no m'equivoco, té 33 pobles. Aquí n'hi ha 25, no, millor dit, aquí n'hi ha 23 pobles. Sí, n'hi ha 2 de Torre-serona, 2 fotos de Torre-serona i 2 d'Alfés. Per això me refereixo que n'hi ha 21 en total de pobles d'aquí. Entonces, és una feina que jo he anat fent i he anat arxivant i tinc que dir una cosa, no? Que una de les meves aficions més que jo tinc per quan surto a fer fotos és fer arxiu de lo que és les creus de terme, no? En total, entre Catalunya i Aragó, tinc 400 i pico creus de terme, entre Catalunya i Aragó. I l'any passat, ja vaig parlar amb ell, que vam vindre a la festa de lo que és la Cassola, i vam estar parlant d'una cosa única, pràcticament jo diria única, no al Segrià i no a Catalunya, sinó pràcticament, me sembla de que jo he vist, i pot portar fotos, que és l'única pràcticament que jo he vist, que el cos, la part de baixa, n'hi ha algunes que són molt boniques, però pràcticament aquesta és pràcticament única, jo diria que és única. I això és una llàstima que estigui al carrer. Jo sé que les coses duren el que duren, no? Però és una llàstima que una cosa del segle XVI, si no m'equivoco, això és pedra del Segrià, i la pedra del Segrià és un granito molt suau. I jo crec que és una cosa que jo crec que dintre de 10 o 15 anys només quedarà la pedra. I jo seria una llàstima perquè avui en dia hi ha uns medios que te reproduïen tot el que és els dibuixos de les pedres, no? I jo penso que aquesta creu que teniu vosaltres aquí al poble, que no és l'única perquè n'hi ha una altra de fusta al Calvari, n'hi ha una altra de fusta al Calvari, no? Però jo penso que aquest peu no tindria pel bé de lo que és la història del poble, la història de lo que és el Segrià i tot això, no tindria que estar fora al carrer, sinó en un lloc preferent dintre de lo que és l'Ajuntament i a fora una reproducció que sigui el que sigui, no? Això és un alcalde que en mane i el que diu el que s'ha de fer. Demanem una subvenció a la Diputació de Lleida per poder preservar. Vale, a veure si és veritat i dintre de 2 o 3 anys me dius Manolo, s'ha fet el que tu has dit, de veritat. I puc demostrar en fotos, puc demostrar dintre d'aquestes 400 i pico fotos que tinc de creus de terme, que és l'única que té el peu d'aquesta manera. Està labrado, el peu està labrat en la mateixa pedra, no? Bueno, i el que vosaltres esteu veient, pues comença al Llardecans. No són fotos identificatives de los pobles, sinó són raconets de los pobles. Són racons que al cap d'anar visitant, m'agrada molt la fotografia artística i dintre del que és la fotografia artística m'agrada agafar molts raconets, no? I si aneu de foto en foto us donareu compte que són raconets de los pobles, no? Espais singulars. N'hi ha 2 que a mi m'han fet molt per esto, que això és la granja d'Escarpe. I això són els torninos, no? Una bandada allà on està la desembocadura del Segre i el Cinquè. N'hi ha un espai natural que es diu, Casi Parlo,
Sí. Ja mires, encara, no? Bueno, pues és un espai natural, algo barreig del segle del Cinca, i allí, pues, per la nit, per les tardes, sobretot a l'estiu, van però milers d'estorninos, no? Aquests cauen amb un oliver, amb una finca d'olives, i en 10 minuts neteixen la finca, Sí, aquí jo no sé, jo no puc contar, no? Aquesta és la més singular de totes, no? I luego n'hi ha una altra, que és la del Belén d'Aitona, que és un Belén que es fica a partir de principis de desembre i està hasta passar los Reis, no? I està en una colineta, està refregada, i el que passa és que la llum és molt dolenta perquè la llum està molt a prop de les figuretes, no? Són les dos que més indicatives puc dir, no? I, bueno, i raconets per tots els puestos. Ara estan arreglant la creu de terme d'Almenar. No, sí, Almenar, la creu de terme d'Almenar l'estan restaurant ara. És a dir que bueno, el cementiri del Canó, el cementiri del Batarre, que ja no existeix, pràcticament jo crec que d'aquí un parell d'anys ja no existirà, perquè ja des del 1980 per ahí ja no funciona com a cementiri, però encara n'hi ha gent que està enterrada i durant uns anys han de respetar l'estat dels morts, no? Bueno, pues jo espero que Visions del Segrià sigui del vostre agrat, mireu tot el que esteu interessats, i si voleu alguna consulta en algun moment determinat, aquí estaré un ratet. Gràcies. Encara que volem fer un petit detall també, ja que has tingut tota la feinada que no l'explicarem, però ha hagut una feinada triple per poder ficar les euros. Tingués un detall que tingués també de l'Ajuntament, també amb un lot de productes de proximitat. Ja saps que l'aposta que ens agrada sempre és agafar productes d'aquí, productes de la terra, productes de Lleida. Sí, la Rosa també, que vingui també, que també ha estat aquí 3 tardes aquí. 3 tardes, la Rosa treballant com una... Sí. Y además, algún zoquete que soy yo. No, fem una foto ara. Gràcies, Rosa, per tot el que has fet. Moltes gràcies, perquè al final, com ja he comentat, l'exposició estarà oberta tot el cap de setmana a la festa major i després ja negociarem si estan els dies. Estem en aquesta sala polivalent, els servidors multiús, fan gimnàsia, fan activitats, amb la qual cosa igual negociem i ens deixem una temporada més, unes setmanetes més, perquè... Sí. Fem-lo. És agrair-vos la feinada i inaugurar aquesta exposició. I aquí estarem per... I qualsevol persona que vulgui preguntar sobre les fotos, aquí està. Gràcies.